Jo fa 20 anys vaig entrar a restaurants a fer uns tallers de pintura, serigrafia, etc. I després vaig passar al Club Social, on, entre altres coses, vam començar a fer curtmetratges de ficció, documentals, i ens vam passar després al teatre, amb el nom de Teatro de Pacotilla. I a cap d'unes obres i diversos festivals em van oferir actuar amb altra gent d'altres companyies, assajant i actuant cobrant, com si fossin professionals de debò. Meravellós. Bueno, doncs jo a tot cor vull felicitar els restaurants per aquests 40 anys de trajectòria i que en compleixin molts més, que els professionals que treballen, que han treballat, treballen i treballin en el futur, facin aquesta meravellosa tasca que porten fent tot aquest temps i que els polítics es preocupin cada cop més dels que els voten, que per això els voten, perquè cada cop hi ha més probabilitats de més gent amb més probabilitats de patir un trastorn mental i que no tenen per pagar-se ni el pa, ni el lloguer, ni res. Que cessin de preocupar-se per les guerres i per els pactes amb qui sigui, i que es preocupin de la gent senzilla i humil que pot patir un trastorn mental en la seva vida. Que això és molt important. Una mica de sensibilitat, sisplau. Facin-s'ho mirar. Gràcies.